Festival de les Arts va tancar la seua cinquena edició amb èxit. Més de 42.000 persones van plenar de nou la ciutat de les Arts i de les Ciències de València i van gaudir en un dels festivals que s'ha convertit en un referent en el calendari de festivals de tota Espanya. No hay nada que decir, la gente lo sabe, ha visto las fotos y sabe que es el mejor festival de Valencia, no hay mucho más que decir. Es el mejor cartel, la mejor localización, los mejores artistas. Carolina Durante, Zahara, Iván Ferreiro, Fangoria, So, van ser alguns dels grups més aclamats per un públic que es va entregar des del primer minut. Sols per el recinte en el que està ambientat el festival, ja val la pena els diners que deixes. Sense saber el cartell ja compraren l'entrada, el primer dia, l'entrada a comprar. La gent, tot. La música, l'ambiente i tot és estupendo. De verdad que mola mucho el ambiente que hay, que no importa tanto la música, aunque hay muy buenos grupos, como el ambientazo que de verdad hay este fin de semana en Valencia. ¡Deja el equipaje en la ribera! ¡Y qué malo! Un festival que destaca no solament pel seu cartell, sinó també pels seus diferents espais, la seva estètica i que any rere any amplia els seus continguts per tractar de contentar a tot el públic assistent. Somos la parte electrónica del festival, somos pequeñitos pero estamos. Y la gente responde porque entre concierto y concierto te apetece bailar. Un dels moments més aclamats i esperats pel públic va ser l'actuació de Vetusta Morla, que no va deixar cap assistent indiferent. Una actuació que queda ja per a la memòria d'un festival que ja es prepara per a sorprendre en la seva 6a edició.